Hola, molt bona vesprada. Es saludem des de l'hotel RH Bairen, així a la platja de Gandia. Ja saben que habitualment és el nostre espai de treball per a parlar de les qüestions que portem així al test de magazine a Telesafor, com els que els proposem avui. Parlem de Amal, vacances en pau. Ese és el títol del documental que s'ha realitzat pues, en la col·laboració de l'Associació Comarcal d'Ajuda al Poble Saharaui, a CAPS, i també el campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València, a través de la Comissió de Cooperació i Solidaritat d'aquest campus universitari. Una vegada més, es demostra que la gent jove, els estudiants del campus de Gandia, estan solidaritzats, en aquest cas, amb la realitat del poble saharaui que pateixen en aquests camps de refugiats encara avui en dia. Però Amal, vacances en pau, què tracta? Ho veiem. اسمي أمال وعندي 11 عام. أنا من الطافرات اللي يسكنوا في المخيمات اللاجئية. Y el gran plan que han hecho es vacaciones en Pau. Para mantener un niño 2 meses y cuidarlo como si fuera tu hijo, es algo muy grande y poderoso. Pues ahí veuen l'avanç d'aquest documental que dèiem que es presentarà la setmana que ve, divendres 1 de març, en l'aula magna del campus universitari de la platja de Gandia a les 7 de la vesprada. Un acte obert i lliure per a que tots vostès compartisquen el treball de les persones que anem a presentar-los. En representació d'ACAPS, l'Associació Comarcal d'Ajuda al Poble Saharaui, el seu president, Salvador Pallarès. Salvador, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Satisfet amb el resultat? Home, la veritat és que sí, molt content. Perfecte. Un treball que la veritat és que s'ho han currat com a dones valentes, les joves que vas a presentar-los, Blanca Martínez, que és membre de la Comissió de Cooperació i Solidaritat del campus de Gandia. Blanca, bona vesprada. Bona vesprada. I també amb nosaltres ens acompanya Anna Gausà, que és estudiant de tercer de Comunicació Audiovisual del campus de Gandiana. Buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, la misma pregunta que le he dicho a Salva. Ara entrarem un poc en el detall. Satisfetes, en plan general, satisfetes amb el resultat? Sí, totalment. Sí. Molt orgulloses del treball finalitzat i molt contentes del documental que hem fet. Un treball molt bonic. Un treball que es presentarà el pròxim divendres 1 de març en l'Aula Magna, en el campus de Gandia, a les 7 de la vesprada. Salvador, jo suposo que aquest documental serà una peça clau per a mostrar, perquè estem parlant de vacances en pau, una campanya que des de CAPS ja fa uns quants anys que esteu desenvolupant-la i calia aquest documental. Sí, calia perquè era mostrar, és la fase de difusió, l'aspecte de difusió que tenim, que treballem nosaltres des de l'associació, i era mostrar al públic què fem, què es fa, que viu un xiquet, en aquest cas una xiqueta, que viu un xiquet acollit, que com viu comparar la vida ací i allà, i era això, difusió, sobretot, aquest aspecte que nosaltres encara en el nostre treball no havíem tocat. Sí, bueno, per a, abans d'escoltar a Blanca i Anna, per a aquells que encara, que crec que no coneguen vacances en pau, de què estem parlant d'estos xics, comenta'ns de quin tipus de campanya estem parlant. Sí, Vacances en Pau és una campanya d'acollida temporal d'estiu que consisteix en portar nosaltres, les associacions, encarreguem de dur des dels campaments de refugiats saharauis d'Algèria, així a que passen uns xiquets dos mesos d'estiu, estan acollits temporalment aquests 2 mesos en les cases de famílies i la família s'encarrega de tindre la casa
portar-lo al metge, nosaltres ja fem més contactes en el tema de salut i després fem una sèrie d'activitats lúdiques per a conèixer-nos més, perquè la gent, a través vostre, que sempre esteu també recolzant-nos, ens conega més. Mm. Blanca, Anna, com sorgís este contacte entre ACAS, perquè això és un acord, per dir-ho d'alguna manera, de col·laboració entre el campus de Gandia, Universitat Politècnica de València, i ACAPS, a través de la Comissió de Cooperació i Solidaritat del campus, que són dos anys, no?, d'existència, el que té. Exacte, és una comissió relativament jove. Mm. El que fem és mediar entre ONGs de la SAFOR, de la comarca, nacionals i internacionals, amb la universitat. No? Mitjançant aquest medi, ACAP es va ficar en contacte amb nosaltres i vam poder fer un conveni amb el qual van demanar fer un documental de Vacances en Pau. I la feina de la comissió és seleccionar la gent de l'alumnat que tinga implicació social en aquests projectes i ficar-lo en contacte i realitzar aquest conveni. I ahí estaves tu. Sí, tuve la suerte de comentar a la uni que yo quería llegar a hacer documentales, entonces lo comenté y por una casualidad pues al final llegó a CAPS a la uni y supieron de que yo ya lo había solicitado, que me gustaría hacer este tipo de proyectos, y se pusieron en contacto conmigo porque vieron que ya había participado en actos sociales y bueno, en cosas de la uni. Entonces me llamaron para preguntar si estaría dispuesta y dije que sí porque vi una oportunidad y que me hacía muchísima ilusión y que finalmente pues la hemos llevado a cabo. Pero tú ya conocías, Ana, a CAPS, conocías la campaña Vacances en Pau, tenías... No conocía la campaña de nada, de hecho la conocí una vez, ya nos pusimos en contacto con ellos, pero no llegué a conocerlo. Por eso también pienso que hacer este documental es muy importante para darlos a conocer y para que su causa se expanda y se conozca por todos, porque gente como los que estábamos en la uni, pues no los conocíamos. Mm. Claro, és una oportunitat perfecta i suposo que Salvador, com a president de CAPS, veure la implicació del campus, veure la implicació de gent jove, això és una satisfacció absoluta perquè és treballar en una reivindicació que porteu molts anys lluitant. Sí, és per un costat això, la joventut que està entrant i que ens agrada perquè ja és hora que comencem a jubilar. Que s'impliquen, això era una broma, però... que això vol dir renovació, vol dir que n'hi ha una consciència social també, que el món el poden canviar, està en les seves mans canviar-ho. I després, més concretament en el tema de Vacances en Pau, nosaltres ja fa molt de temps que estem treballant, però encara n'hi ha molta, la nostra difusió no arriba a molts llocs, encara n'hi ha moltes zones d'ombra, per dir-ho d'una manera, que amb treballs com aquest pues, anirem diluint. El campus universitari és una zona en la que sí que havíem tingut algun contacte, però a partir d'ara esperem que això es reforci més i ahir és un niu de joves de força que, si no la nostra, en altres també, a través d'aquesta comissió, també altres qüestions que també s'hagin de treballar. Però tornant al nostre tema, és el tema de la difusió que encara manquem. El nostre treball encara mancava molt d'eficiència en l'aspecte de difusió, perquè com diu Anna, encara hi ha molta gent que no sap, no recorda, no sap què és allò del Sàhara Occidental. Vacances en Pau, comentàvem, perquè el documental planteja que és la realitat en els camps de refugiats i la realitat més amable, més positiva, que viuen quan estan així, gràcies a CAPS, els xiquets i xiquetes saharauis, estan així aquests dos mesos veient com obris la xeta, cau l'aulla, que pots anar a l'oculista perquè el faci una revisió de la vista. És a dir, tot això suposa un treball previ que vau tindre que posar en comú, reunir-vos, parlar, com es va fer tot aquest procés abans de la gravació. ¿Cómo es diferente? Sí, eso viene de la tarea de preproducción, la de investigación, documentación que hay que hacer antes de ponerse a realizar el documental. Y eso, obviamente, hicimos varias reuniones para comentar, por nuestro lado, las ideas que teníamos y también para consultar las demandas que tenían ellos y qué querían exactamente reflejar o qué... qué sería bueno destacar del programa o qué es lo que se quería hacer ver o lo que se quería mostrar.
Entonces ahí hicimos varias reuniones y poco a poco fuimos conformando la idea, investigando, documentándonos. Claro, porque el objetivo principal del documental es visibilizar esa campaña de Vacances en Pau y claramente es la captación de familias de acogida de estos chiquets que vienen en época estival así a las Afor. Claro, pero suposo jo que ese seria un objectiu, Salva, com a president de CAPS, de difondre, de fer-se ressò d'aquesta campanya, que la gent, més famílies, s'impliquen, però suposo que també estaries a vessant de denúncia, de mostrar la realitat o limitar-se un poc a la campanya Vacances en Pau. Home, un poc, la denúncia no la podem obviar. La denúncia, quan apareixen les imatges d'allà dels campaments, la situació en què es troben aquests xiquets, aquelles famílies, dir, per què? Si preguntes per què, és perquè hi ha hagut una guerra, hi ha hagut un desplaçament, estem parlant de refugiats, però això és implícit en la campanya Vacances en Pau. Que es diu Vacances en Pau ja també, perquè venen d'un conflicte bèl·lic que afortunadament ara està simplement en stand-by, està en alt el foc, però hi ha un conflicte ahí, un conflicte que s'ha de resoldre, que és la causa per la qual venen aquests xiquets d'uns campaments de refugiats. També és l'altre aspecte, l'aspecte més amable, que has dit, més humanitari, que consisteix en fer que els xiquets s'ho passin bé. Donar-los aquest regal als xiquets que podem portar ací, les famílies que trobem, que ara estem, aprofito també per si algú vol posar-se en contacte amb nosaltres, estem a la recerca de famílies per a portar xiquets. I bé, això, donar-los la possibilitat que juguen, que tinguin un estiu més lleuger, menys lluny d'aquelles calors, lluny d'aquelles inclemències i que coneguen món també. És una manera de fer-los fer turisme, en pla solidari, però fer turisme i que coneguen món. Algo que queríamos mostrar desde el principio era para que las familias y todo aquel que viviera el documental pudiera entender por qué se hacía la campaña, era mostrar lo que sucedió y por qué se está haciendo esta campaña. Entonces, lo que hemos hecho a través de este documental es mostrarlo. Hemos querido reflejar la realidad que tienen allí en los campamentos de refugiados de Tinduf, y también una vez llegan aquí, cómo están, las sensaciones que tienen, cómo viven el programa, todo lo que sienten. Pero para eso necesitábamos poner un contexto que, como podréis ver más adelante en el documental, entendemos el contexto de lo que es la situación que tienen allí los saharauis y por qué están así y por qué una asociación como ACAPS, una ONG como ACAPS, viene a ayudar y a sacar el problema delante para que se vea lo que hay. Sí. Pero en este caso, ayuda, asesoramiento, ahora está clau, ¿no? ¿Heu rebut ese tipo de asesoramiento para anar un poc perfilant el treball? Clar, contínuament hem fet el documental en l'assessorament dels tècnics de la universitat, dels mestres, de documentals, de lingüística, de tema de guió, assessorament per part d'ACAPS en el conflicte, perquè és una temàtica que no coneixíem abans. Era important contextualitzar el tema d'investigació d'ACAPS, d'on surt el conflicte, què és Vacances en Pau, què és ACAPS, quina és la sede, on estan. Però constantment l'assessorament tant per part de la Comissió de Cooperació del Campus de Gandia com per part dels mestres d'audiovisual i per part d'ACAPS és totalment fonamental. Si no, aquest projecte no hauria pogut sortir. I com es planteja després, a l'hora de posar-se a treballar, mans a l'obra, es planteja estar una temporada allí, després també ací, com es planteja el treball? El treball inicial va ser començar la gravació ací en els mesos d'estiu, amb un plantejament inicial de preproducció, diguem, de guionitzar el que és el documental, gravar els xiquets en les trobades i totes les activitats per part que organitzen ACAPS en els ajuntaments que tenen convenis com Berreguard, Tavernes, Gandia, que són ajuntaments d'ací de la Safor. I una vegada gravem aquestes trobades, tenir contacte amb les famílies, amb els xiquets, gravar específicament amb Al, que és la protagonista del documental, per a després poder viatjar amb ella a sa casa, en la seva família saharaui, en els seus campaments de refugiats, i fer un poc de sinergia de la seva vida ací en Espanya, aquests dos mesos d'estiu, en aquesta família d'acollida ací en estiu, amb la seva família nativa allí en el campament de refugiats. Vamos, confrontar, que seria la paraula, les dues realitats, no? Perquè estan d'un extrem a un altre. Exacte, l'intercanvi cultural, totalment. Aquest intercanvi és un dels atractius, jo crec, del documental, no? De veure la vida que tenen ací, que també tenen que veure que són dos mesos d'estiu, que venen a passar-s'ho bé, a tindre X atencions mèdiques, que es dona a CAPS l'oportunitat, amb la seva vida diària que viuen allí, no?
esa es la visibilidad de, también del documental. Claro, en este caso, Ana, tú has dicho que tú no conocías para nada a CAPS, su trabajo, la campaña. Habrá sido impactante conocer claro. estas dos realidades que vive un mismo niño, una misma niña, estando tan cerca, viviendo realidades completamente diferentes. Sí, sí, también sorprendente porque, claro, nosotros conocimos primero a los chiquillos y las chiquillas que vienen aquí en España, pero luego al irnos con ellos es que es sorprendente porque ves allí cómo viven, pasas 24/7, compartes la vida con ellos durante esa semana que fuimos y es un cambio tan drástico, es tan diferente todo allí. Y también lo que me sorprendió mucho es ver que no necesitan nada para ser felices, porque allí son felices. Por eso la importancia del programa es ¿por qué? Si son felices allí, es porque no es su lugar, no es su tierra, no es su territorio, está en un sitio que no es suyo. Ellos viven así, están muy felices y los ves y, jolín, fue una experiencia muy bonita. ¿Pero por qué esa demanda de vacaciones en Pau? Pues porque no están en el sitio en el que deberían de estar. Entonces eso es lo que, cuando vienen aquí a España, es mostrar el problema, decir, ¿por qué vienen aquí estos niños y estas niñas durante los 2 meses de verano? ¿Por qué? ¿Cuál es el fondo, no? Y también comprendemos eso, vivimos con ellos allí, todas las experiencias, y ves el cambio cultural que hay y, no sé, es... Y ver que también es a través de la mirada de los niños y de las niñas, ver lo que viven, lo que sienten, la familiaridad que hay allí, no sé, es mucho cambio. Supongo que será, que también teníamos una familia saharaui ya, voy a decir. Que de la experiencia nos aportem una familia que nos diuen, es que tú ya eres de la meva familia, ¿no? El poc que tens que has estat, el fet de que nos ajudes, ya eres de la meva familia, eso es una cosa increíble. Clar, suposo que serà una barreja de sentiments, vivint esa realitat, després parlarem, en Salva, perquè sembla mentida, la quantitat d'anys que porteu treballant en ACAPS, que encara continua sorprenent i continua a donar-se aquesta injustícia. Això demostra el treball que queda per fer. Però suposo que serà una barreja de sentiments, no? De veure si aquesta cara de felicitat, de que no necessiten res per a ser feliços, però també eres conscient de la injustícia que està donant-se en aquesta situació. Això suposo que crearà un doble sentiment. Sí, és molt emocionant perquè tenim una idea de dir, ai, venen els xiquets així 2 mesos, molta gent dirà, és com ficar-li un caramelet en la boca i després llevar-li-lo. No, ens enganyem perquè realment aquests xiquets són feliços on estan, simplement que tenen un conflicte, que viuen per un conflicte, el seu conflicte, que volen tornar a casa i no poden perquè no deixen de ser refugiats, però són xiquets que així venen a tindre uns recursos que allí no poden optar, que ACAPS és l'ONG que media per a que això pugui passar. I són sentiments que vius aquestes emocions, aquestes cares que tenen d'emoció, els recursos en els que venen, la roba en la que venen, i com se'n van, també les famílies agraeixen molt el tema de recursos econòmics que després li arriben a ells, no? Els contactes, que crec que és una cosa molt important. Ja sé, Salva, el que comentàvem, sembla mentira, això, la feina que queda per fer, la manca de voluntat política, sembla, o d'implicació política en la solució d'aquest conflicte, que avui en dia, després de molts anys de treball, continua la situació igual. Sí, tu ho has dit, és una manca de voluntat política. La voluntat política, la clau per a resoldre aquest conflicte és convocar un referèndum d'autodeterminació, una descolonització en definitiva d'aquell territori que encara està pendent des dels anys 60-75, que és quan se'n va anar l'administració espanyola d'aquell territori, va entrar al Marroc, va produir la guerra que va produir, de la que parlàvem adés, que ara es troba en la fase d'alto el foc. Nosaltres a nivell comarcal, a nivell local, sí que trobem, no nosaltres només així en la comarca, sí que es troba molt recurs, molta ajuda, molta comprensió de la nostra feina, però qui ha de resoldre el problema no som nosaltres, nosaltres estem posant tirites, estem posant pegats per a resoldre llagues, però el gran problema és el govern espanyol qui l'ha de fer. Això és un territori que encara és administrativament responsabilitat d'Espanya, encara que estigui ocupat pel Marroc, parcialment ocupat pel Marroc, perquè hi ha una part que no està ocupada, però no parla dels campaments de refugiats, parla d'una part del Sàhara Occidental, però i aquests ciutadans són potencialment, són responsabilitat espanyola, són potencialment ciutadans espanyols, aquests saharauis, vull dir, encara n'hi ha gent que conserva el seu DNI espanyol d'aquella època,
I és una responsabilitat del govern espanyol, però cap govern des que hi ha hagut en la democràcia, cap govern ha sabut, ha volgut, ha tingut els ànims, els restos de fer front al tema, perquè estan xantatgejats pel govern marroquí, el govern marroquí que juga a les seves bases des d'aquella marxa verda dels anys 70-75, fins ara continua fent xantatge als governs espanyols que se deixen. És, simplement diré, estem parlant de política, evidentment, i no podem oblidar el tema d'aquell senyor secretari general del PSOE, Felipe González, que va arribar en el 79 als campaments de refugiats dient que el PSOE estava sempre amb la, el poble saharaui, amb la causa del poble saharaui, i després, en 1982, quan va guanyar les eleccions, majoria absoluta, que ho hauria pogut fer, resoldre el conflicte, va canviar d'opinió i ara està en la part pro-marroquí, ha sigut absorbit pels lobbies pro-marroquís. Per a Felipe González, actualment, al Sahara no hi ha cap problema. I això us decepciona o us encoratja més a seguir treballant? Això ens dol, ens dol. Totes les tradicions ens dolen, però ens encoratgen a continuar treballant. El nostre objectiu final és desaparèixer, és poder anar allà al Sahara Occidental com a turistes i no estar anant com a solidaris, i anar al Sahara Occidental de veres. No fer tot això que emociona, perquè jo des m'he emocionat veient l'emoció que ha embargat aquestes xiquetes, aquestes xiques, que han anat als campaments i han descobert allò. Jo recordava quan la primera vegada que vaig anar jo, la primera vegada que vas allà, vull dir que és un xoc sí, cultural, és un xoc emocional, i ells ho han reflexat perfectament, i també en les seves imatges, en el seu treball, però ara sí en les seves paraules i en les seves cares. Sí. Molt de temps vau estar allí, treballant? Estuvimos 7 dies. Este septiembre nos fuimos del 3 al 10. Sí, 7 dies més o menys. El projecte comporta una feina així en Espanya més gran, que és una feina de mig any, 8 mesos més o menys, però el que és estar allí 7 dies. Ara ja t'he dit que va ser suficient. Sí, 7 dies és suficient. Vull dir, quedat allí molt més de temps. A vegades així, diguem, volem desconectar i tornar. Però per a comprendre tot el que hi ha allí o com viuen o no sé, per a llegar a conèixer-los, perquè són tan... Enseguida son tan hospitalarios, enseguida los conoces y se dejan conocer, te quieren conocer, te preguntan, siempre están contigo. En unas semanas nos llevamos una experiencia que podría haber sido un mes, un año. No creo que sea sí, comparable a ninguna otra experiencia que te vayas a viajar por fuera. Mm. Digan que siempre les taxes de voluntariat humanitàries y algo que fas como un proyecto personal el plenen molt més que qualsevol altra tasca. No? Y eso ya no sales a nivel formativo, a nivel personal. En el nostre cas, crec que ens ha aportat molt més que a nivell formatiu. Se s'ha esgotat el temps. Xerrant, xerrant, la veritat és que molt interessant aquesta qüestió i me n'alegre, Salvador Pallarès, molts anys coneixent-nos. La veritat és que parlant de CAPS, en aquesta implicació de les famílies, que des d'ací també aprofitem, en la pàgina de Facebook, a CAPS, teniu, ahí està tota la informació, suposo que hi haurà manera de contacte. Ja sóc, si ahí podeu contactar, amb nosaltres. I parlem si n'hi ha algun interès o si no, contactar amb vosaltres per a que vosaltres mos poseu en contacte per a explicar-los detalls del programa o detalls del nostre treball. Perfecte. I participar en les famílies per a donar ese, aportar ese somni per a xiques i xiquetes del poble saharau. Que ja sé que estem fora de temps, però jo vull dir una cosa. És gràcies a les famílies que tenim el programa de vacances en Pau. A CAPS, la Safora, el que fem és la qüestió burocràtica. Les famílies són el pilar del programa. Sense elles no podríem fer res. Pues ja sabem, poden formar part d'aquest pilar fonamental de Vacances en Pau, posant-se en contacte en ACAPS a través de la pàgina de Facebook, en el mateix nom, i formar part de tot d'aquest treball que ara s'ha donat com a resultat d'aquest documental, Amal, Vacances en Pau. Per cert, Amal significa esperança, no? En hassaní, en el seu dialecte. Hassaní, esperança. Que no ho havíem buscat aixina, però ha sigut un encontre molt bo. Perfecte, ho donat en la diana. Amal, Vacances en Pau. Només tres per a dues coses. Bueno, tres. Primer, agrair-vos molt aquesta visita des de Magazine a Telesafor. Gràcies a CAPS per continuar treballant. Gràcies a vosaltres per la vostra implicació des de l'àmbit universitari, a través del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. Dona gust veure gent jove implicada en causes solidàries, com pugui ser la que du entre mans a CAPS. Agraïments, dues coses més. Recordar, este pròxim divendres, dia 1 de març, en l'aula magna del campus, a les 7 de la vesprada, a les 19 hores, tenen aquesta cita obligada per a veure el resultat d'aquest documental que ens ha ocupat avui en este temps de Magazine a Telesafor.
dia 1 de març, divendres, a la vesprada, Aula Magna del campus, i també hem estat xerrant abans de l'entrevista i ja hem arribat a l'acord, que el pròxim dijous, dia 7, podran veure íntegrament, anem a projectar aquest documental Amal, Vacances en Pau, així, entre les Afor, a partir de les 10 i 20 de la nit, a les 22:20 hores, el dijous, dia 7 de març. Però abans, este divendres, dia 1, a les 7 de la vesprada, en el campus de Gandia, aquesta projecció, presentació. Res més. Moltes gràcies. Fins una pròxima. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Posem el punt i final al test de magazine de Teresa Fort, des d'ací, des de l'hotel RH Bairén, a la platja de Gandia, i no res més. Esperem que hagi estat del seu agrat aquest programa d'avui, i ja sabem que, si tenen ganes de més, demà ens poden trobar ací, a Teresa Fort, en el racó de magazine, a l'hora de sempre.